L'any 2020, l'ONU va denunciar gairebé 8.600 casos de reclutament de menors en conflictes armats, un increment del 10% respecte a l'any anterior, tot i que el dret internacional i humanitari prohibeix que els infants menors de 15 anys participin directament en hostilitats ni siguin reclutats per les forces armades. Al costat d'aquestes dades, diverses entitats socials i organitzacions no governamentals denuncien com a molts llocs del món el desplaçament de famílies a causa de la violència i de les catàstrofes, així com les situacions de treball forçat i d'explotació sexual, perpetuen situacions d'inseguretat i de violència que afecten directament els infants i marquen profundament el seu desenvolupament com a adolescents i com a adults. El dret a la pau i al poder viure en un entorn segur es refereix a com l'infant, per al desenvolupament ple i harmoniós de la seva personalitat, necessita viure en un entorn segur i pacífic. Això significa que l'entorn en el qual creixen els infants ha d'assegurar els elements que fan possible que el seu creixement tingui lloc envoltat de les seguretats bàsiques per sobreviure i relacionar-se, així com d'un context tranquil i pacífic que permeti que els nens i nenes del món desenvolupin les seves capacitats socials. Assegurar aquest entorn permet que els nens i les nenes puguin ser educats amb un esperit de comprensió i tolerància que contribueixin a l'amistat entre els habitants del món i a la pau i a la fraternitat universal. Si bé és cert que aquesta responsabilitat recau sobretot en l'Estat, l'obligació de protegir els infants contra tota mena de maltractaments o abusos de tipus físic, mental o sexual implica també que tota la societat ha de vetllar per impedir que es produeixin les situacions de violència i de discòrdia que poden derivar en abusos i maltractaments. Es tracta d'una obligació que ens afecta a tots, donat que les situacions de violència neixen de la vida quotidiana i comença amb la manera com gestionem la vida als carrers, a les escoles, als espais de lleure i als entorns familiars. L'assegurar el dret a la pau i el viure en un entorn segur per a tots els nens i nenes no és una tasca fàcil. És un ideal que anirà arrelant a mesura que anem promovent-lo tant a nivell local com a nivell internacional, tant en la vida quotidiana com durant els moments més difícils i crítics d'una regió o país. Però el fet de recordar que és un dret universal de cada infant ens ajuda a anar fent camí de cara a assegurar un futur allunyat de la violència, dels abusos i dels conflictes.